sembla que aquest tema és important, ens preocupa moltíssim, però preocupa també a la pràctica clínica. Sembla que no li preocupa tant. Què podríem fer? O és una qüestió de temps o és una qüestió de què? És a dir... Aviam, jo estic només parcialment d'acord amb aquesta afirmació, perquè no és veritat que no estiguem preocupats per la sostenibilitat de la pràctica clínica. És a dir, quan un metge elabora una guia clínica basada en l'evidència científica, doncs està fent aspectes de sostenibilitat, no? Quan es fa cirurgia sense ingrés, la mitjana de la XUP em sembla que arribem al 70% d'intervencions que abans es feien amb ingrés i que ara es fan amb cirurgia sense ingrés. Però si això no és sostenibilitat, que baje Dios y lo vea, no? Per tant, no estic especialment d'acord amb això. Ara bé, responent a la pregunta, si volem introduir el concepte amb aquesta reformulació, amb aquesta visió global, i que tothom lo incorpori en el centre sanitari i que no sigui només que els metges tanquin la llum quan surten de les habitacions, sinó que ho tinguin en la seva pràctica habitual, doncs jo crec que hi ha algunes coses que es poden fer. Una, fer un debat seriós en les institucions, és a dir, que no sigui una moda. Ara li diu, abans li dèiem qualitat total i ara li diem sostenibilitat. No, perdoni, és un altre tema. Hi ha una definició, amb allò que deies, una definició que abans no he citat perquè em semblava que tothom la deu conèixer segur, però que és descriptiva a la part poètica, diguéssim, no? Desenvolupament sostenible és aquell que dona resposta a les necessitats del present sense comprometre a les futures generacions per donar resposta a les seves pròpies necessitats, que és el que deia l'informe Brundtland 1987. Per tant, si volem això, si volem que hi hagi aquesta reformulació i aquesta visió global, doncs home, fem una reflexió en els centres seriosa i que no sembli una moda. Acceptem que la pràctica clínica, la sostenibilitat de la pràctica clínica s'interrelaciona amb millores de qualitat, millores d'eficiència, increment de la seguretat del pacient. Tots aquests conceptes interessen als metges i a les infermeres dels nostres centres i als professionals no assistencials. Jo crec que interessen. O sigui, és important, i aquest sí que és una clau de la pràctica en els hospitals o en els centres sanitaris, passar de la visió individual, de pacient individual, al grup. Això és la guia clínica, això és tenir en compte aspectes preventius, això és a dir, tractar una pneumònia extrahospitalària amb un fàrmac molt car, doncs és regular important per la sostenibilitat. Si el fàrmac molt car s'utilitza en un grup, això és important, l'evidència científica i la guia clínica. L'ús de la tecnologia adequada també és molt rellevant, la telemedicina, la correcta prescripció, tot això que ja s'està introduint en el sector s'ha d'introduir també sota aquest prisma. No només perquè no hi ha professionals, no hi ha professionals de radiologia, no, és que és més cost efectiu tenir el radiòleg en un lloc i que viatgi la imatge, per exemple. Per tant, jo crec que això és molt important. Llavors, com es fa això? Home, a mi em sobta una mica el resultat, tot i que també vaig participar-hi, em sobta una mica que tothom estigui d'acord amb que s'han d'introduir les mesures o els objectius de sostenibilitat en els plans estratègics de les institucions i que al mateix temps diguin que hi hagi una baixa resposta respecte a que s'ha d'introduir la direcció per objectius. I com es fa? O sigui, com traspasses el que poses en el pla estratègic a la pràctica quotidiana, si no és a través de direcció per objectius o similar. Jo crec que s'ha d'introduir, és a dir, que s'ha de... Si el que hem de fer és transcendir en la millora de resultats, aquest concepte, creació de valor social i preservació ambiental, doncs ha d'estar a la missió de la institució, formar part del pla estratègic, constar en els objectius a curt, mitjà i llarg termini i que hi hagi una traducció en la pràctica quotidiana dels professionals, perquè si no... I si pot ser amb tècniques de direcció per objectius o similar, doncs em sembla rellevant. Un instrument que em pot semblar útil també per tal d'afavorir que aquests objectius formin part de la vida quotidiana dels centres, doncs és donar suport a la innovació. Donar suport a la innovació entesa com a generació d'idees, de projectes que estan
estan dissenyats per generar millores en l'individu, en el grup o a la societat en general, tots estem d'acord que els hospitals i els centres sanitaris són centres de coneixement i que són uns nius importants per tal de posar en valor aquestes idees que poden tenir els professionals. Si es fa amb aquesta finalitat, doncs em sembla també rellevant. Diem que les empreses han d'innovar per tirar endavant i ser competitives. Doncs posar en valor la capacitat d'imaginar de com es pot fer millor un procés o tenir una idea que es tradueixi en valor tecnològic és igual que tenen les persones que hi treballen, jo crec que és molt rellevant i donar suport en aquest sentit és molt rellevant. Jo diria des del punt de vista de les gerències, quasi sempre és millor escoltar i acompanyar els processos que elaborar discursos. Em sembla que